Moltes gràcies. Aquesta música s'integra perfectament en aquest espai. Sembla que m'ha fet aposta. De quina època és això que heu tocat? Música medieval, del segle XIV. La vostra formació se dedica a aquest tipus de música. Sí, faig música medieval, però també música del Renaixement i també arribàvem als 17. I deu ser un poc complicat trobar instruments d'aquests, els fes fer aposta. Els hem fet fer pasta, sí. Les mos presentes en els instruments. Bé, el gest toca una flauta baixa, una flauta pretorius baixa, de Renaixement, en Eugeni Ullut, i és el nom? És Bellut a una viola de mà. És d'un constructor que estava a Mallorca. Anthony Hopkins. Anthony Hopkins. I l'instrument de 4 cordes doble i una solta. I aquesta és una flauta baixa, tenor. Les flautes tenen, tenen els mateixos noms que la veu humana. És a dir, tenim una baixa, una tenor. Aquí no tenim cap soprano ni cap contralt, però també hi ha les mateixes tessitures. I això és una tenora siciliana i una pandereta. És complicat trobar partitures d'aquesta època? Sí, bueno, estan a cançoners, són edicions limitades, o estan a biblioteques, manuscrits, o facsímils. Llavors, el que feim nosaltres és fer les nostres pròpies edicions, seleccionant les peces i fent les nostres pròpies edicions. I suposo intentar recuperar el so. Clar, però tampoc no sap massa bé com tocaven. L'únic que podem fer és apropar-nos a la música que feien mitjançant els instruments. És a dir, si tens instruments que s'assemblen molt, que estan construïts en fustes semblants, en les mides semblants, doncs, clar, el so s'assemblarà més. I instrumentistes bons. Clar, és que si no mos treuen el cap. No mos queda res que tocar bé. Moltes gràcies, Nosaltres seguirem la visita en el castell i en la vostra música de fons pareixerà que som en el 1300. Enhorabona. Gràcies. Nosaltres. Toni, mira bona la quitxa t'he preparat. Què t'apareix? Que trobes tu dues copetes de vi. Això ho has preparat tu? Clar. Au, Vi amb espicis. Hipocràs. Hipocràs. La beguda predilata a l'edat medieval. Canyella, cardamomo, gingebre, clavell, infusionat, vi blanc o vi negre, o mesclat. I hi havia gent que hi posava un poquet de mel. Els metges ho recomanaven. Jo crec que recomanaven, que t'apareix. A matar. On està? Salut. Està bona, l'horeta. Uah.